Pareix que tot torna una mica a la normalitat, no? Que podem tornar a obrir, podem tornar a estar amb la gent. Aquesta època ens ha agafat una mica desprevinguts, no? Una mica com pensar, ostres, si totes les botigues tanquem en un poble, això és el futur que ens espera? Trobo falta molt, no sé si a tu te passa, les cosetes menudetes, veure gent caminar pel carrer. La sensació de soledat als carrers, no? De veure totes les reixes dels establiments tancades. A mi això m'ha ferit, no? M'ha ferit i m'ha donat molta tristor. Jo crec que el confinament ens ajudarà una miqueta a tots a canviar el punt de vista, valorar les coses que realment m'aporten a mi i que sé que li aportarà a la gent. Pensem que si ajudem, en aquest cas, com estem nosaltres al petit comerç, estem ajudant a gent que veiem tots els dies. I el futur lo veig cap aquí, no? D'intentar ajudar-nos tots els que estem més a prop. No hem sortit de més. A part, és el que tenim els autònoms, no? Que tenim superpoders. Sí.